Bon dia, barcelonins i barcelonines! Benvinguts! Ara us explicarem en un petit taller com es construeix i desconstrueix un ajuntament. Lo primer que es fa per construir un ajuntament, lo primer que es necessita és la gent. Sí, sense gent no podem fer res. Necessitem a tothom, a tothom. Necessitem a tu, a tu, a tu, a tots vosaltres, a tots. A veure, que surti la gent. Mireu, aquí surten. Aquí surten representades tota la gent. En aquestes cares són tots. El Lluís, el Joan, la Joana, la Pepita, el Pepe, tots, tots nosaltres som convocats, tots nosaltres som cridats a les urnes. Sí, nosaltres anem al col·legi electoral i preparem per fer, per exercir la democràcia. Mireu, aquesta és la base. Nosaltres som la base de la democràcia, tots nosaltres. Sense nosaltres no hi ha res. I ara que es necessita el vot, que surtin els vots. Mireu, ja surten els vots. Mireu, hola, oh, quina manera de caminar. Mireu, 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 oh, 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 qui, amb quina elegància. Mireu-los, quina elegància que tenen. I ara què passa? Ara on es col·loquen els vots? Aquest moment és molt important. Els vots es col·loquen a sobre de totes, de tots i totes nosaltres. Nosaltres quedem tapats pels vots. Ara ja no podem reclamar. Ara durant 4 anys no podem dir res. Però quina merda de democràcia és aquesta? Ara els que gestionen els nostres vots són aquests, els homes de negre, homes sense rostre, homes que no han sigut votats per ningú. Aquests són els que gestionen la nostra sanitat pública, la nostra ensenyança pública. Tot ho gestionen ells, tot en contra dels nostres interessos. Tot ho gestionen a favor dels seus interessos. És la màfia, els homes de negre mafiosos. I ells tenen el seu propi representant, el seu propi cap de la màfia. I a qui triaran aquests? A qui trien? Sí, el Trias. Mireu, per ja surt el Trias. Fixeu-vos. Fixeu-vos a la seva cara. Sembla que sigui una bona persona, però no. Ell és el més perillós de tots. És el representant dels homes de negre. Ell va fer aquestes obres de la Diagonal en contra de la majoria de l'opinió de tots els barcelonins. El Trias va fer aquestes obres per afavorir els seus amics. I aquí teniu l'estructura, mireu-la. És una estructura, mireu, és maca, eh? És maco, mireu, mireu. Però fixeu-vos, tot això depèn de nosaltres. Depèn de nosaltres, els que estem a sota, els que som la base, allà. Si nosaltres es belluguem, si nosaltres volem, tot això cau, eh? Tot això cau a terra si nosaltres volem. Mireu, anem a fer una prova. Ara ho tocaré, mireu, mireu. Si jo bellugo aquí, mireu, si jo bellugo aquí, si jo bellugo aquí, tot això es belluga. Si nosaltres volem, eh? Si nosaltres volem, això cau. Si bufem fort, si bufem fort, això caurà. Bufem! És la nostra oportunitat de construir un ajuntament diferent. Hem d'agafar les peces i tornar-les a col·locar d'una altra manera. D'una manera en què tothom participi, tothom pugui dir la seva, tothom pugui participar en la construcció d'una Barcelona diferent, d'una ciutat més humana, més propera. Barcelona, la nostra ciutat, és nostra, dels ciutadans, dels barcelonins i barcelonines, no de les màfies, no és de les grans corporacions, de les grans multinacionals, no, és nostra, és la nostra ciutat i nosaltres la gestionarem. Si volem, podem fer una Barcelona molt millor, una Barcelona en comú.